¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? El que passa és que m'ha entrat al compte de Twitter de la Blanca Suárez i ens han caigut els bolis a terra. Perquè, a veure, encara va molt d'estiu aquesta noia en el seu compte de Twitter, diguéssim. Però només de la part de baix va d'estiu, va, sí, va d'estar per casa. Mireu-la. Veus que bé? Víctor, doncs ja està. Passarem les fotos, Però per què et fa pena, això, Víctor? T'has equivocat d'instrument. Sí. Dic, se'ns està posant com romàntic o alguna cosa així, que una cosa més estranya, en Víctor es fa gran. Mai. Bé, com està Foracoche, Jair? Nois, un tio entra i escriu: mi problema ha evolucionado en problemón. I ja està, sense més dades. No, un tio que es queda sol a casa i volia demanar una pizza, però era dimarts i la pizzeria tancava. Aleshores diu, què pot fer? Sí, ara sí que entren els violinets. No sé cocinar, què hago? Fa una llista dels ingredients que té per casa. El tio estava desesperat, i la nit no sabia què sopar, no? Ens ha passat de vegades. Bueno, ens ha passat quan teníem 14 anys. Perquè sí, ara perquè ara quan ets gran ja us sona ràpid. Aprens a fer grans bestieses. A part que també jo ja començo a estar en una edat que tinc poca gana per sopar. Saps allò? Sí. D'un iogurt i una mica de fruita. Mira, i a dormir a les 9 de la nit. Sí. Escolta, hi ha una... És la vida. El puré. Escolta, hi ha una cosa... No, això és la mort. El puré és quan ets molt petit o més gran. Molt gran. Sí, no, quan ets molt gran hi ha el puré per sonda. Jo estic molt d'acord amb una cosa que deia en un magnífic convidat que ha fet l'Albert Hom, amb el Robert de Ventós, sí, que va dir, és que això de cuinar, diu, això de cuinar, quina tonteria, no? Cuinar i després t'ho has de menjar, ho encarregues i ja està. Que bé, sí. Quan tens pasta tot es veu més fàcil, sí, home, no? Però té molta raó. Professionals de la cuina, doncs és veritat que sí, millor recorre ells. Que cuinen millor de nosaltres. Jo estic molt d'acord, jo quan sigui milionari no penso cuinar, o sigui, ni un ou ferrat faré, Vinga, doncs un tio, li soluciona el problema a aquest tio, no? O sigui, li ha fet una llista d'ingredients. Tinc pastanà, tinc carrotes, tinc tonyina, va. Doncs diu, con los ingredientes que has dicho, sofríe zanahoria, le echas atún y luego un huevo encima y lo remueves para que quede todo mezclado. Hierves arroz y luego lo mezclas todo. Eso o métete un dedo por el culo, pero no nos cuentes tu puta vida de mierda. Massa bé anàvem, perquè dic, hòstia, està fent una recepta que és pràctica i que fa bona pinta. És que li ha solucionat el problema i, a més, amb missatge de dir, espavila, tio, espavila, que tens una edat, en comptes d'estar escrivint a Foracoches, fes-te el sopar, no? Pot fer les dues coses? Sí, a mi xavala li gusta. Clar que pot fer, només fa falta una hora per moure la paella i fer el sobrecit, i l'altra, doncs, alegria, no? Home, això ja quan comences a dominar, de remenar els ingredients i fer-los saltejar-los, no? Escolta, que quan barrejar els ingredients a la paella, jo he trigat, quan fa que cuino, quan fa que tenia un pis assenyat, 10 anys, 14 anys, he trigat a aprendre a fer així, amb la paella, el gest aquell de canell, que ho barreges difícil, tot sense que caigui. Ostres, sí, és difícil, com això. Com girar una truita. La mare que em va com parir. Girar una, com fer el típic flip de truita, no és fàcil, No, home, però si és truita francesa sense rèdins, és fàcil. Sí. És quan comences a carregar-la. Quan hi ha patata. Quan hi ha... Home, la patata! Això és... No, home, això no ho pots fer. Així, ja... No, mira, per favor. No t'explico que l'altre dia ho vaig intentar. Ja. Ai. Quin... Ai. Encara hi ha patates per la cuina. Encara hi ha patates al sostre, no? Va, un altre titular. Un tio escriu: vaya fiestaca el Floyd Mayweather con sus bitches. I que es veu que el Floyd Mayweather, que té coses a celebrar i té diners. No em feu parlar de Floyd Mayweather, que ja sabeu que no estic d'acord amb els seus mètodes, però és un tio milionari. Sí, que quan no està boxejant està fent ostentació de la seva riquesa, no? Voldràs dir quan no s'està tapant la cara amb els guants, no? Que és l'únic que s'ha fet, aquest tio mierda. Mira, de fet, fa molt poc en el seu Facebook i en el seu Twitter, que si li feies un retweet o un like d'aquella entrada que havia fet, entraves en el sorteig de molts milions que ell et regalava per la cara. És que li sobren diners com per anar-los regalant. Que ens faci retweet ell si és tan ric. Que faci un retweet VIP, Floyd Mayweather. Doncs el tio que ha escrit això posa fotos d'una festa del paio amb tirant diners, ple de pajarraques, tot. Tot pinta bé, fins que un xurmano apareix i diu... Ha! Però és negro. Molt malament. No, aviam, no estaria, que... aviam, no estaria en cap mentida. No, per això mateix. Però una cosa no treu l'altra, no? No. No. Molt bé, la fotografia és espectacular, Sí. O sigui, ell és l'únic que surt de cara a la foto.
perquè ens entenguem. Sí, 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 sí. Eh? Ja està tot dit. Sí, ja està tot dit. Ja està, ja està. Ja està. Molt bé. Doncs va, un altre tema. Bé, temes bueno, polítics i no polítics. Un tio ha obert un fil que es titulava "Al menos el catalán se entiende. Los vascos no son españoles, que se independicen." Ui, ui, ui. Com ho veieu, això? Ara només és qüestió de tenir una llengua que no s'entengui. Com ho veieu? Sí, sí. Ah, sí, mira, sí, que era fàcil, sí, això. Sí, sí. Per sort ha entrat un xurmano i diu: "Soy vasco y entiendo más el catalán que l'euskera." O sigui, imagineu, eh? I llavors ha entrat un tio que té per avatar una icurriña amb flames i li diu: "Eres la vergüenza de nuestra raza." O sigui, que la cosa s'està complicant a Forocotxes, eh? Sí, molt, no, molt perquè això, eh? Però també a Catalunya també hi ha gent que ni el parla ni l'entén, el català. Home, no, clar que no. Això també passa. Però passa. També us diré una cosa. Hi ha gent que no entén ni el parla el castellà. També és veritat. Tu puges una mica i... No saben dir res en castellà, eh? Vull dir que ni tan poc, eh? He puesto INEA. A veure qui entén aquest senyor. No, clar, què hem de fer? I va, i acabem amb el tema bastant d'actualitat, eh? Un tio posa una foto de Daniel Craig i diu: "Ai, ¿cómo este tío tan feo puede ser James Bond?" Això ho hem de parlar, perquè els nois, que som d'aquesta manera, veiem el Daniel Craig i diuen: "Tan guapo no és, no és guapo aquest tio." Però hi ha moltes noies que el troben atractiu. Sí, és atractiu. Sí, sí, sí. És atractiu. És atractiu. Potser no és guapo segons els cànons de bellesa clàssica, no? Però és un tio que és atractiu. És un tio que és atractiu. Jo també el trobo molt atractiu i, a més, molt bon actor, i m'agrada molt, de James Bond. Però la millor resposta és un forero que diu: "Porque te mete un meco que te arranca la cabeza esa que tienes de mongolo." I potser aquí estaria la resposta, no? També és veritat que està molt fort, Daniel Craig. Està molt fort, molt. Està molt fort i li queda bé el banyador Sleep. Sí, les tetes gordes. Una pel·lícula d'aquesta sortia així molt arrapat, eh? Sí, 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 sí. I això no ho pot dir tothom, eh? Sí, sí, sí. No ho pot dir tothom, és veritat, és veritat. Tot i que no és ben bé Sleep, eh? No. És d'aquests una mica llargs. Sí, sí que és veritat, és veritat. És més short. Ara que amb Sleep també estaria bé, aquest home. També, també. Perquè fa molt que no veig... Ah, bueno, sí, fa poc vaig veure un senyor amb Sleep d'aquests a la platja. I què, què? Com estava? Mira, s'està posant crema. És que, a veure, era com... Ja us ho explicaré un dia que no sigui en directe. D'acord. Perquè l'estampa era tant de bo que sigui d'una càmera. Doncs ens en fem a la idea. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?